Antoni és propietari d'un pis. Tres dormitoris, un banyo i un aseo, una sala de menjador, cuina, rebost, i ascensor, i està en el centre de Palma. Un pis que llogava per 900 euros i que ara té 8 des de fa un any per mort d'una mala experiència amb els darrers inquilins. Què passa? Que si tu vius d'una jubilació i penses en un lloguer de 800 euros, 700 euros, i que damunt t'entrin unes persones que els dos primers mesos te paguen i que te quedes sense pagar... Ara, el fet que sigui el govern el llogater directe i, per tant, qui li pagui, és un dels motius que l'anima diu a plantejar-se, tornar-lo a treure al mercat. Pues crec que és un pas important per als propietaris. Com ell, més de 120 propietaris s'han interessat en les darreres setmanes pel programa Lloguer Segur. La resposta inicial dels propietaris és bona, que era lo important, és a dir, pareix que hi ha propietaris que incorporaran els seus habitatges en el pla. En qualsevol cas, ens insisteixen, aquesta no és una iniciativa que doni resultats d'avui per demà. Hi ha de complir una sèrie de requisits, que no són requisits extraordinaris, però, per exemple, han de tenir documentació com cèdules d'habitabilitat o certificats energètics, que a vegades, si no se tenen, s'han de tramitar i això du unes setmanes. I gairebé tots els interessats són petits propietaris. De fet, els grans tenidors, amb més de 10 propietats, no poden participar en el pla i n'estan exclosos. Perquè van anar a un pis i no sé què faré, però no hem estès dos pes i allà queda tancat. I això passa, i la cultura mallorquina, quan no estem segurs i no ho hem estès, doncs ho deixen tancat i això passa bastant. De fet, són els que s'estan acostant a demanar pel pla Lloguer Segur. Es preveu que els primers contractes del programa Lloguer Segur es firmin a principis del mes que ve.